I moltes gràcies per haver vingut en aquesta roda de premsa, que feia estona que esperàvem, us feia molta il·lusió, poder presentar el conveni de col·laboració amb una entitat que podem dir que és nova com a tal, com a entitat, que és l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca, en tant que nova associació. Però es tracta d'un punt d'arribada i un punt de partida d'un procés i d'un projecte que ja fa molts anys que dura. L'Orquestra de Cambra Illa de Menorca va néixer l'any 1998 com un projecte intern de joventuts musicals, un projecte musical de joventuts musicals de Menorca, de Moll de Ciutadella, i enguany, el 10 de febrer, després de tant, quasi bé 20 anys de trajectòria, de mutu acord, els membres actuals de l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca, que tenen ganes d'autogestionar l'orquestra i de poder desenvolupar nous projectes amb una mica més també d'envergadura i d'ambició, van acordar en joventuts musicals de Moll de Ciutadella l'emancipació i la constitució de l'orquestra de SOCIM com a associació, que és el que presentam avui. Després donaré la paraula a Esther Pons Barro, la presidenta de SOCIM, que ens acompanya. També tenim a la taula l'Antolo Genestà, vocal de la Junta, i en Josep Mascaró, secretari d'aquesta nova associació OCIM. Jo voldria destacar que sempre dèiem, reivindicant la necessitat de donar oportunitats als joves de Menorca perquè no es vegin obligats a sortir de la nostra illa per desenvolupar la seva carrera vital i professional. I això, que és important en tots els sectors professionals, també ho és en l'àmbit de la cultura. Per tant, a partir de la proposta de l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca i de l'acord amb joventuts musicals, el Consell Insular vol acompanyar i vol donar suport en aquesta nova etapa de l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca perquè el seu projecte, reforçat amb aquesta ajuda, doni major estabilitat, major solidesa i major projecció a una orquestra que ja és de referència, abans d'ara ja ho era, i ara encara més, a la nostra illa. La nova OCIM, per tant, és l'OCIM de sempre, però amb noves energies, amb nous objectius, i això permetrà que els músics professionals de Menorca i les joves promeses tinguin un espai a Menorca per desenvolupar el seu talent. A la vegada també tindrem una orquestra de referència a Menorca que podrà ser ambaixadora de la cultura de Menorca fora, arreu, perquè la intenció d'aquest conveni és també apuntalar la projecció exterior de l'OCIM perquè sigui coneguda i reclamada, això ens agradaria molt, ens fa molta il·lusió a tots, fora de Menorca. Ja enguany hem tingut un tast de sos, la Capella Davídica va fer un concert a la Sagrada Família de Barcelona i l'orquestra que va acompanyar aquest concert va ser justament l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca. Per tant, el compromís del Consell Insular és d'acompanyar aquest procés de creixement i de consolidació de l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca i, per tant, ja puc dir des d'ara que a partir del suport que donem enguany de 40.000 euros en els diferents projectes que desenvoluparan enguany l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca, al llarg dels propers anys s'intensificarà tant el suport directe a l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca com a les dues associacions, les dues joventuts musicals de Mo i de Ciutadella, perquè també amb els festivals d'estiu en els quals l'OCIM continuarà col·laborant pugui afirmar la importància i la projecció d'aquests dos festivals. Són dues entitats, joventuts musicals i l'OCIM, de referència que garanteixen una programació i una producció en música clàssica de gran qualitat i nivell a Menorca, i per això torno a dir, com he dit en el principi, que això és un punt d'arribada, però sobretot és un punt de partida. Jo només dir-vos que estic molt content de que haguem arribat aquí i de que la vida que ve sigui llarga i profitosa. Moltes gràcies per venir. Esther. Molt bé, moltes gràcies. Nosaltres també estem supercontents que hagi arribat aquest dia. Sempre hi ha hagut molt bona entesa, sempre hem arribat a acords conjuntament, sempre ha estat des de l'entesa també de joventuts, tant de Mo com de Ciutadella, ells ens han ajudat a fer aquest impuls i a fer aquesta autogestió, i sempre hi seguirem col·laborant també amb ells. Ara, per exemple, bé, el pròxim projecte és el concert d'estiu que farem tant en el Festival de Mo com en el Festival de Ciutadella. El concert de Nadal de cap d'any també el seguirem fent amb joventuts musicals, tant de Mo com de Ciutadella. I una cosa que nosaltres volem seguir apostant, que ja s'ha fet també des de joventuts i que nosaltres hi volem donar molta importància, és que no sigui només una orquestra d'èlit que la veuen dalt d'un escenari i a la qual no hi pot accedir, que hi ha una distància amb el públic, això no, volem atracar-nos en el públic,
volem fer una labor social i pedagògica seguint l'EFENT, que ja l'estem fent, d'anar a geriàtrics, d'anar a presó, d'anar a l'hospital, perquè tota aquella gent que no pot arribar fins a nosaltres també pugui disfrutar de la música, tenir un moment de calma, d'amor, de... Trobo que és superimportant que la música pugui arribar a tota aquesta gent. I amb Joventuts Musicals també encara tenim un projecte conjunt, que el projecte és de Joventuts Musicals d'Amor, que és el projecte Quatre Cordes, que és un projecte social que es fa a l'escola Antoni Joan d'Amor, on en els grups de tercer, quart, cinquè i sisè, durant l'hora de música que tenen setmanal, fan orquestra, o sigui, tenim diferents instruments comprats i també instruments cedits de diferents entitats, de particulars, de diferents escoles, i feim orquestra, i llavors hi ha el mestre de música d'allà i tres professors més que som membres de SOCIM. Llavors, el primer projecte que sí que vam fer ja en solitari va ser el projecte amb la Capella Davídica, que molt bé ha dit en Miquel, que vam anar a la Sagrada Família i que vam fer els concerts de Pasqua aquí a Ciutadella i Amor. I després hem fet un projecte també social i pedagògic que es deia Periplus, que és un projecte on tots els grups del projecte Quatre Cordes, o sigui, es fies de tercer, quart, cinquè i sisè, més Escola de Música de Ciutadella, més un grup de CIM, més un quartet de jazz, però que no me deia res més, si me deia res. Vam fer un macroconcert on, clar, l'importància de que fiets de l'escola Toni Joan, on hi ha un tant per cent, no sé si un 80% d'immigrants i moltes famílies que no poden donar la possibilitat d'anar a activitats en els fiets, poguessin viure una experiència com aquesta, que va ser única i que va ser preciosa, de fer un macroconcert amb jazz, amb músics professionals, amb fiets d'escoles de música. I bueno, jo trobo que va ser un... Ho puc assegurar, jo hi era en dubtes públic, sí. I va ser fantàstic. Va ser molt emotiu i va ser d'una gran qualitat i va tenir molt d'èxit. I llavors ara... tenim aquest projecte d'estiu, no sé si me'n deix cap pel camí, que farem dia 3 d'agost a Ciutadella, dia 4 a Amor, un programa superinteressant, a nosaltres ens fa molta il·lusió, amb en Francesc Prat, un director de Catalunya, que és molt entregat i que té una energia que l'encomana i que ho disfrutarem molt. I després, ja a l'octubre, farem una òpera d'Ido Ieneas, que és cert que també tindrà molt d'èxit, amb un cor de la Catedral de Barcelona, un cor boníssim, que el disfrutarem segur, i solistes també de Catalunya. I no sé la tardor si hi haurà res més o no, i després els concerts de cap d'any, que en els concerts de cap d'any tenim ganes de poder anar i fer un tast en el Mateu Orfila. Jo crec que la paraula clau és que l'heu emprada a vosaltres i surt també en l'acord que vau signar amb Joventuts Musicals, la paraula emancipació. Els fills es fan grans i això és un fill que s'ha fet gran. Això va néixer com a projecte, ho dèiem abans, de Joventuts Musicals, però ha arribat un moment que l'ambició, amb el millor sentit de la paraula, dels membres de l'orquestra, veuen que tenen molta més capacitat i disponibilitat de desenvolupar nous projectes. No? I per tant, això és un valor que s'ha de potenciar. Clar, Menorca, per les dimensions que té, avui en dia és inconcebible, és impossible, que pugui tenir una orquestra professional on els músics no fessin res més. És a dir, el que té el govern de les Illes Balears, que és una orquestra sinfònica amb plantilla pròpia i que té una temporada, etc. Avui en dia això a Menorca no ens ho podem plantejar. Però entre no tenir això, entre no tenir una orquestra formada per professors que estan contractats en exclusiva, en jornada completa, etc., i que fan que aquesta és la seva feina, entre no poder tenir això i no tenir res, hi ha una gamma de matisos enmig, hi ha molts escalons possibles. No? Tenir una orquestra que funcionava per projectes depenent de Joventuts Musicals ja era
interessant, ja era interessant. Amb això fem una passa més, no? L'emancipació el que suposa és que l'orquestra, l'autogestió li permetrà el que comentaven ara, no? Desplegar nous projectes, créixer amb iniciatives, establir acords amb altres entitats, com ja de fet han fet, sortir a fora quan sigui reclamada. Jo estic convençut de que la participació de directors de fora o de corals de fora o de músics solistes de fora, això li obrirà portes a SOCIM perquè sigui reclamada fora de Menorca i, per tant, estem parlant d'això, d'emancipació i de creixement. Per tant, enhorabona.